Bé, des del municipalisme català estem en constant coordinació amb els diferents departaments del govern de la Generalitat, tant a través de l'Associació Catalana de Municipis, com la Federació de Municipis, com l'Associació Micropobles, per tal de donar resposta a tots els alcaldes i alcaldesses amb aquelles qüestions que en un moment d'emergència com el que estem vivint necessiten per donar aquest punt de tranquil·litat també a la nostra població. Un punt de tranquil·litat que és necessari sempre, i més en aquests moments, però sempre acompanyat de la prevenció que comentava ara la presidenta de la Federació de Municipis de Catalunya. I per tant, aquesta reunió de coordinació que hem tingut a nivell del president de la Generalitat i amb les presidents de les diputacions i la consellera de la presidència ens ha de portar a que en aquests propers dies, a través dels propis ajuntaments, hem de donar resposta immediata a aquelles preguntes que sobre el dia a dia comerços, establiments, entitats, associacions, els propis servidors públics ens donen i ens pregunten per tal d'afrontar aquest període que no té una preexistència ni ha existit de forma anterior i que per tant anem treballant de forma coordinada amb el propi govern per poder donar aquesta resposta efectiva. En qualsevol cas, amb un telèfon de 24 hores, amb un servei d'atenció directa des de les entitats municipalistes per estar al costat dels nostres alcaldes i alcaldesses i el que comporta que és estar al costat de la ciutadania dels nostres pobles i ciutats.